Abans de començar amb la review, que com tots sabeu és el que vaig a fer, volia felicitar l'equip del Teatre Lliure, tot l'equip del Teatre Lliure que va estar el dimarts dia 23 de març al Teatre Lliure de Gràcia durant una funció de Hamlet. Moltes felicitats per la rapidesa i per la seriositat amb la que van treballar. Hamlet. Una genialitat que tan sols uns quants privilegiats podran veure aquesta temporada al Teatre Lliure de Gràcia. Les entrades es van esgotar molt abans de que s'estrenés la peça teatral i fins i tot van ampliar dates les quals van ser esgotades en una setmana. Una versió de Pau Carrió que ens porta un Hamlet renovat. Un clàssic de Shakespeare molt ben adaptat als nostres temps amb un Paul López brutal que parla, balla i ens emociona, com sempre que actua. Una de les coses que més em va agradar de l'obra va ser l'interacció que tenien els actors amb el públic. Com a consumidora de teatre, sempre m'ha agradat que els actors parlessin amb mi i que em miressin als ulls. Que no només l'obra fos d'ells i que no hi hagués una finestra entre uns i altres. I he de dir que em va encantar el joc de llums que es feia quan entràvem i sortíem d'escena i com anava canviant a cada moment depenent de què estava passant. És una cosa que sembla molt tonta, però que es nota quan està ben feta. La part estrella de l'obra, per mi almenys, va ser veure ballar Paul López d'aquella manera tan espectacular que ningú del públic s'esperava. Et veies a tota la gent sentada a les butaques aplaudint com bojos, veient com Paul López es marcava un gran pas de ball, com Hamlet ballava com mai, una cançó brutal, com tota la banda sonora, òbviament. És veritat que Hamlet és un pilar fonamental en aquesta obra, com també ho és Paul López, que és el que crec que porta tot el pes de l'obra. Òbviament, és Hamlet, té sentit. Sempre és un plaer poder veure aquest noi en escena, però també cal destacar la gran feina de tots els altres actors. Són genials i fan un Hamlet brutal de 10 i que val molt la pena anar-lo a veure. Espero i desitjo poder tornar a veure aquesta gran obra, aquesta meravellositat, aquesta brutalitat, l'any que ve en escena, l'any que ve a la cartellera del Teatre Lliure un altre cop. Espero que repeteixi, que torni a exhaurir totes les entrades, perquè s'ho mereix molt. I espero que tota aquesta gent, si tu ara mateix estàs veient el vídeo i t'agradaria anar-hi, espero que tinguis l'oportunitat l'any que ve de poder-la veure perquè, de veritat, val molt la pena. I mira, me la vaig a jugar. Jo crec que aquesta obra de teatre serà una de les favorites per els Premis Butaca d'aquest any. No ho sé, ja es veurà, però tot apunta que serà així. Moltes gràcies per veure el vídeo, teniu aquí baix a la descripció tots els links per poder veure informació sobre el gran Hamlet que s'està duent a terme a Gràcia. Merci per veure el vídeo, visca el teatre i visca Banano. Un petó, ens veiem d'aquí poc. Adéu.